Tots els éssers humans neixen lliures iguals en dignitat i en drets. Són dotats de raó i de consciència i han de comportar-se fraternalment els uns amb els altres. Tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració, sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o altra condició. Tota persona té dret a la vida, a la llibertat i a la seva seguretat. Ningú no serà sotmès a esclavitud o servitud. L'esclavitud i el tràfic d'esclaus són prohibits en totes les seves formes. Ningú no serà sotmès a tortures ni a penes o tractes cruels, inhumans o degradants. Tota persona té el dret d'arreu a reconeixement de la seva personalitat jurídica. Tots són iguals davant la llei i tenen dret, sense cap distinció, a igual protecció per la llei. Tota persona té dret a un recurs efectiu prop dels tribunals nacionals competents que l'empari contra actes que violin els seus drets fonamentals reconeguts per la Constitució o per la llei. Ningú no serà detingut, pres o desterrat arbitràriament. Tota persona té dret, en condicions de plena igualtat, a ser escoltada públicament i amb justícia per un tribunal independent i imparcial, per a la determinació dels seus drets i obligacions o per a l'examen de qualsevol acusació contra ella en matèria penal. Tots els acusats d'un delicte tenen el dret d'hom presumeixi de la seva innocència, fins que no es provi la seva culpabilitat segons la llei en un judici públic. Ningú no serà objecte d'intromissions arbitràries en la seva vida privada, la seva família, el seu domicili o la seva correspondència, ni d'atac al seu honor i reputació. Tota persona té dret a circular lliurement i triar la seva residència dintre de les fronteres de cada estat. En cas de persecució, tota persona té dret a cercar asil en altres països i a beneficiar-se. Tota persona té dret a una nacionalitat. Ningú no serà privat arbitràriament de la seva nacionalitat, ni del dret de canviar de nacionalitat. Els homes i les dones, a partir de l'edat núbil, tenen dret, sense cap restricció, per motius de raça, nacionalitat o religió, a casar-se i a fundar una família. Gaudiran de drets iguals pel que fa al casament, durant el matrimoni i en la seva dissolució. Només es realitzarà el casament amb el lliure i ple consentiment dels futurs esposos. Tota persona té dret a la propietat individualment i col·lectiva. Tota persona té dret a la llibertat de pensament, de consciència i de religió. Aquest dret inclou a la llibertat de manifestar la seva religió o creença per mitjà de l'ensenyament, la pràctica, el culte i l'observança. Tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. Aquest dret inclou el de no ser molestat a causa de les pròpies opinions i de cercar, rebre i difondre les informacions i les idees per qualsevol mitjà i sense límit de fronteres. Tota persona té dret a la llibertat de reunió i d'associació pacífiques. Ningú no pot ser obligat a pertànyer a una associació. Tota persona té dret a participar en el govern del seu país, directament o per mitjà de representants lliurement elegits. Tota persona té dret, en condicions d'igualtat, a accedir a les funcions públiques del seu país. La voluntat del poble és el fonament de l'autoritat de l'Estat. Aquesta voluntat ha d'expressar-se mitjançant eleccions autèntiques.
que hauran de fer-se periòdicament per sufragi universal, igual i per vot secret o per altre procediment equivalent que garanteixi la llibertat del vot. Tota persona, com a membre de la societat, té dret a la seguretat social i a obtenir, mitjançant l'esforç nacional i la cooperació internacional, la satisfacció dels drets econòmics, socials i culturals, indispensables per a la seva dignitat i el lliure desenvolupament de la seva personalitat. Tota persona té dret al treball, a la lliure elecció de la seva ocupació, a condicions equitatives i satisfactòries de treball i a la protecció contra l'atur. Tota persona, sense cap discriminació, té dret a salari igual per igual treball. Tothom que treballa té dret a una remuneració equitativa i satisfactòria que asseguri per a ell i la seva família una existència conforme a la dignitat humana, completada, si cal, amb altres mitjans de protecció social. Tothom té dret a constituir sindicats per a la defensa dels seus interessos i afiliar-se. Tota persona té dret al descans i al lleure i particularment a una limitació raonable de la jornada de treball i a vacances periòdiques pagades. Tota persona té dret a un nivell de vida que asseguri per a ell i la seva família la salut i el benestar, especialment quant a alimentació, vestir, habitatge, assistència mèdica i els serveis socials necessaris. També té dret a la seguretat en cas d'atur, malaltia, incapacitat, viduïtat, vellesa o altra manca de mitjans de subsistència independent de la seva voluntat. La maternitat i la infantesa tenen dret a una cura i a una assistència especials. Tota persona té dret a l'educació. L'educació serà gratuïta, si més no, en la instrucció elemental i fonamental. La instrucció elemental serà obligatòria. L'ensenyament tècnic i professional es posarà a l'abast de tothom. I l'accés a l'ensenyament superior serà igual per a tots en funció dels mèrits respectius. L'educació tindrà el ple desenvolupament de la personalitat humana i l'enfortiment del respecte als drets humans i a les llibertats fonamentals, promoure la comprensió i la tolerància i l'amistat entre totes les nacions i grups ètnics o la religió de la pau. Tota persona té dret a participar lliurement en la vida cultural de la comunitat, a gaudir de les arts i participar i beneficiar-se del progrés científic. Tota persona té dret a la protecció dels interessos morals i materials derivats de les produccions científiques, literàries o artístiques de què sigui autor. Tota persona té dret a un ordre social internacional en què els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració puguin ser plenament efectius. Tota persona té deures envers la comunitat, ja que només aquesta li és possible el lliure i ple desenvolupament de la seva personalitat. En l'exercici de drets i les llibertats, tothom estarà sotmès només a les limitacions establertes per la llei i únicament amb la finalitat d'assegurar el reconeixement i el respecte deguts als drets i llibertats dels altres i de complir les justes exigències de la moral, de l'ordre públic i del benestar general de la societat. Res en aquesta declaració no podrà interpretar-se en el sentit que doni cap dret a un estat